món, com hem vist, tan imprevisible, tan canviant, amb la capacitat de canviar d'un dia per l'altre sense ser-ne conscients, jo crec que l'àrea d'innovació és imprescindible que formi part d'una organització permeable a tots els més de 200 serveis que gestiona la cooperativa i que a més és una àrea que té vocació de ser propera a tots els territoris on la cooperativa té presència, doncs jo crec que encara té més valor que nosaltres, com a cooperativa, puguem ser avantguardes en el que és la tecnologia social i que defensem la no perversió des d'una pràctica ètica, l'ús de la tecnologia, jo crec que és imprescindible. Creiem que el Suara Lab és un projecte que la gent a la cooperativa se'l sent seu i quan pensa en un projecte d'innovació ràpidament el vincula amb el Suara Lab i creiem que això és un pas gegant com a organització. Ara estem evolucionant el Suara Lab cap a un nou concepte que ja podem anar incorporant, que es diu Suara Living Lab, que el que planteja és una nova dimensió on es materialitzarà les oficines de Suara i a la vegada també s'incorporarà una nova visió on el que volem és transformar el model d'innovació cap a un model obert i participatiu que incorpori administració pública, ciutadania, economia social i startups. El Suara Lab està evolucionant, adaptant-se als nous temps i ens sentirem a parlar els propers mesos d'aquest canvi radical i disruptiu en el model d'innovació de Suara.